¿Qué pasa, Bonico? No, la lotería que toca es así, así. Así hay que comprarla. Sí, así. Ahora te esperes ahí en mí y el comprem el docho. Mira, sí. Toca, vine. Ara seleccis un número, no? El que tu vulguis. I seleccis i el paguem, si vols el paguem a mitges, fiques 10 euros tu, 10 euros jo i el que siga. Jo te'l pague, ja m'ho donaràs, tranquil, però m'ho pagues, si toca m'ho pagues, eh? L'any passat ja va tocar i aquest any jo crec que toca també. Sí, aquest any també tocarà. Elegis un número i toca, però si toca per dos, són 20 euros. I si, bueno, si toca, elegis el que toca, dona igual. Aclariste, 1-4, però 1. Bon dia. Donan 3 perquè este ha elegit el número, però este no, crec que no és d'ací. Entonces, dona'm 3 del que vulguis, però que toque. Vale. Que toque. A veure. Perquè l'any passat tocava i este també tocarà, no? Seguro. Ixe és el que toca, ixe. Ai, con toque. Con toque se n'anem al Caribe. Al Caribe de festa. Tots. ¿Quién? Al caloret del... Este es, que toca, l'any passat toca i este també. Ale, gràcies, bonica. Ara, lo millor de tot, després d'això, almorzar. Això no mos ho lleva ningú. Així s'almorza, ploga o neve. No, home, no, allà no, així s'almorza de categoria. Fan unes tortilles que pa què. Ara tu demana, mira, la loteria que han comprat, ara te la guardes tu i me la dones, però me la dones, Guarda-la, que ara jo no porto cartera. Guarda-la, però ojo en perdre-la, I una cosa et dic, mira, tu saps jugar a les cartes? Tampoc saps jugar a les cartes? Doncs pues mira, jo te dic, això se juga a les cartes. Ve així, se juga al xamelo, això és xamelo, Són cartes, mira, truque. No, home, no, deixa'm de la tele, estem a lo que estem o no estem a lo que estem. Tu a jugar o no a jugar? Home, estem. Envira la falda, truque, passe, sol, pito, falda, tot. I són les mueques, xina, Menos quan veu uno que se diu Juanito, que té moltes mueques, fa xina, i si no li ha que fer-li cas. Que tu també, la cara que tens, tampoc de fer. Explica altra vegada. Truque, retruque, passa la falda, entra la falda, truque. No, què vols tu i ofegaré este? Home, i se renega, en uns i altres. O no? Home. No, pues no. Calla. Ara és l'hora de la lectura. Ara tens que estar calladet. I a Vicent li agrada llegir i a mi també. Això és el parc. Així ve tota la gent, els diumenges, de tota la contorna, i així fan festes, fan de tot, després fan un muntó de destrosses. No, allà no, ho fan ahí, allà fan cine, mira. I allí, en els columpios, juga la gent a parlar, a passar el rato. Pues jo vinc així, i la meva afició més gran, en la que, sí, així, me fica així, mira, per aixina i li dones de minxar els patos, mira, pita, agarra, se tira aixina, pipita, xina, molt bé, xina. I aixina passa el rato, saps? Això és el que més m'agrada a mi, passar 2 o 3 hores aixina. No, home, no, allà no, què senyales allà? Sí, així, els patos, home, els patos, és el que n'hi ha que donar-li. Ja no queda. Veus com s'ho minxen? Ara, anem per allà, un ratet, a veure. Va. Així se sentem un rato, ahí sentar. Què vols? Allà, ja anirem allà, t'han assenyalat. Així vinc jo tots els dies, saps? Vinc tots els matins a prendre el solet, a relajar-me, si tant patos ni en coses. No, quan fa molt de fred, no. El sol sí, ara calfa, però en agost així no se pot estar. Així brama, però tela. Què? No sé el que dius, jo no t'entenc, no t'entenc. Què vols dir-me? Els diumenges se fiques a tope, de xiquets, jugant.
a tope. Sí. Ara és de son. Va quedar xitxerat. Ai, ja. Tapaet. Ara deu comprar-me. Collo. Ara tira-li. Ya va. 155.000 euros. 4.827.000 euros. 55.586. 4 millones de euros. 55.586. 4 millones de euros. 55.586. 4 millones de euros. Perquè mos ha tocat. Ara sí que mos ha tocat. Ara sí que mos ha tocat. Ay, Ramón. Te la pegas, sí. Wow, ¿sabes? Què? Xina, fe, Xina. Xina ha anat els dècim i m'han tocat els collons. I el pitjor de tot és que ha tocat. No, lo pitjor, no, recorda meu. Què? Vicente? Què? Tranquil, home. Què? Siempre nos quedará la pensión. La pensió, la teua pensió. No, serà la teua. No, pues la teua serà. Serà la teua. Mira, collons, a mi que me queda. Jo lo que volia era el dècim. Tócate, collons, ya lo que tenéis que ver, ya perdona. Vicente! Sempre dices ves cremar que cremar. Callendei. Ja se li passarà, ja. Ja tornarà! Mantelo! 22 de diciembre, sorteo de Navidad. El mayor premio es compartirlo. Si no te la peguen.